L'associació Aturem la Contaminació ha organitzat aquest dijous a Can Font, a les Franqueses del Vallès, una xerrada amb Sasha Comenco, investigadora del Centre de Recerca IS Global. Comenco ha aprofundit en els problemes que suposa per a la salut de les persones la contaminació atmosfèrica. L'expert ha explicat que sovint es tracta de partícules que no s'aprecien a simple vista, però que el nostre cos va absorbint i que poden causar malalties greus. De fet, ha destacat que es tracta d'una problemàtica que ja es considera el segon factor de risc per la salut de les persones. Davant d'una vintena d'assistents, Comenco ha explicat que les normatives europees són cada vegada més restrictives en qüestions ambientals i en les mesures que s'han d'adoptar per intentar millorar la situació.